podem passar un moment, perquè som TV4 Gat, podem passar. Un moment, he d'entrevistar... Atenció, atenció! En aquest moment emocionant està sonant La Gitana, ho veuen aquí. És superguai, superpijo, superxulo. I aquí hi ha gent que m'està mirant a mi. M'està mirant a mi aquesta gent, gràcies. No em mireu, mireu a mi, hòstia. M'esteu veient. Gràcies, gràcies, sí, gràcies. Allà amb els tiquets i els vols i qui vulgui portar l'olla de casa seva, també ja estem oberts a tot, Va bé, gràcies. Es una necesidad. Hola.